Ben trobats a Sintonitza Europa. El nostre gran imperi d'Occident, els romans, van ser els que van fer servir el formigó a gran escala. Així es va fer ponts, vies i aqüeductes, però també el Colosseu, el Mercat de Trajà i el Panteó d'Agripa. Amb aquesta argamassa van construir el seu imperi. Sembla que la fórmula la van aprendre dels nabateus. Durant segles, el formigó romà va ser un secret, però ara sabem que ho aconseguien embarrejar cendra volcànica amb calç, òxid de calci i aigua de mar. Entre maó i maó posaven l'argamassa, un morter a qui després incorporaven roca volcànica. Amb això van superar les civilitzacions anteriors, que havien de tallar grans blocs de pedra per fer els seus monuments, i per això mai van poder construir una via augusta o fer una carretera que travessés Europa. Finalment, en assecar l'argamassa, els buits de calç eren ocupats per cristalls de torremolita, alhora que l'aigua marina es filtrava en les escletxes de la roca, reaccionant amb les restes de les cendres volcàniques i construint a la creació de més cristalls. En definitiva, el formigó romà resultant tenia una consistència molt semblant a la d'una roca. Amb l'ajuda del formigó, Roma es va convertir en la ciutat eterna de la que encara en gaudim. I així, cada imperi ha tingut el seu maó i la seva argamassa, el seu factor cohesionador. La migració i la religió mitjançant la Inquisició a l'imperi espanyol, la reina, l'apartheid i el te de les 5 a l'anglès. Els nostres amics americans, el maó ha estat l'ascensor social i l'argamassa, aquesta llibertat aiocina que encara dia a dia ens posen davant els ulls els mitjans de comunicació social, amagant els milions de pobres i esparracats que viuen als seus carrers i la vulneració sistemàtica dels drets humans. Però, i Europa? Perquè la Unió Europea té vocació d'imperi, ho hem dit per activa i per passiva. Després de la derrota de les pretensions nacionals imperials, en 2 guerres mundials i una posterior descolonització, Europa s'ha hagut de reinventar. Ha apostat per ser potència mundial, no en una part, en un estat conqueridor, sinó en el conjunt dels europeus, anant més enllà dels estats-nació. En pocs anys, s'ha passat de la devastació a ser, segons paraules de Giancarlo Fini, un gegant econòmic, un nan polític i un cuc militar. Ho estem constatant ara amb la crisi d'Ucraïna. Europa s'està construint amb maons fets de directives i reglaments, i l'argamassa que s'utilitza són les sentències dels tribunals europeus. Sorprenentment, és la primera vegada que un imperi aposta per l'avorriment per consolidar-se, i els avorrits carreguen amb la creu de que mai no portaran a terme accions glorioses ni seran empesos a descobrir continents, a envair països o llançar la bomba atòmica contra altres semblants. Això és el que enyoren les classes privilegiades que viuen de glòries passades i líders carismàtics. La normativa europea, mercaders i ciutadans, tots ells, la perceben com un avenç. És a dir, tenim maons sòlids, però l'argamassa que produeix el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sembla encara de més qualitat i el conjunt de tots dos pot durar 1000 anys. Això sí, sempre amb una europea mala salut de formigó. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix
que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.